Doncs ara mateix en directe, arriben al punt de 3:15 del matí d'aquest divendres. Aquesta setmana s'ha presentat la nova aplicació de la policia local de Calafell, que millorarà la seguretat ciutadana amb una resposta immediata en delictes de violència de gènere. Ens acompanyen en directe aquí en els estudis de Calafell Ràdio el Marc Casellas, és regidor de seguretat. També ens acompanya el Sergi González, és sotsinspector de la policia local, i el Joan Molines és tècnic responsable de la creació d'aquesta aplicació de l'empresa Goil. Benvinguts aquí a Calafell Ràdio. Anem a parlar d'aquesta aplicació. Doncs quin ha estat el motiu de la creació d'aquesta aplicació, com deia Marc? Hola, bon dia. Bon dia. Més que res és modernitzar una mica la policia. Jo sempre comento de que la nostra policia que tenim aquí a Calafell és molt professional, però se'ls ha de donar eines per tenir una reacció molt més ràpida i tenir totes les dades al moment. Aquesta aplicació ens permet això, moltes coses més, però sobretot tenir les dades i on està ubicat la persona i quin problema té. Llavors nosaltres podem actuar molt més de pressa, i les patrulles, mentre nosaltres estem parlant amb la persona afectada, les patrulles ja les podem enviar. Llavors l'acció és molt més de pressa. Parlàvem també d'aquest apartat de la violència de gènere, no?, que millorarà doncs el fet de poder fer la denúncia de la persona si es troba en algun moment complicat, doncs enviar aquesta alerta. Sí, correcte, hi ha un punt a l'aplicació que és només violència de gènere, i llavors et geocalitza el moment, o sigui, l'aplicació t'està portant on t'està el problema. Fins que tu no actives l'alerta, no et geocalitza. Llavors nosaltres podem estar parlant amb la persona, o la persona, si no pot parlar, el que sigui, nosaltres ja directament podem portar una patrulla o un el que sigui per protegir aquesta persona. Moltes vegades 1, 2, 3 minuts és essencial per poder arribar a temps i que no passi una desgràcia més gran. Llavors la idea és aquesta. Sergi, com s'engega aquest protocol un cop rebeu aquest avís? Hola, bon dia a tothom. En principi, tal com deia el regidor, aquest és un dels punts que té l'aplicació, que és el punt que creiem que és el més important, perquè la violència de gènere és una lacra, això ja ho sabem tothom, i el tema no només és com a una resolució ràpida, sinó simplement és una prevenció també. La persona que va pel carrer i creu que pot tenir un risc, pot lliscar, perquè només ha de lliscar, no ha de parlar, no ha de donar dades, ha de ser una miqueta ràpid, però també una miqueta que sigui íntim, que no l'altra persona ja sàpiga que estàs trucant a la policia. Com activa el protocol? Llisca sobre l'APP, llisca al centre del seu telèfon mòbil, del seu smartphone, tant sigui Android com Apple, i en principi arriba una alarma sonora a la policia, al centre de coordinació, i és el policia que està allà que ja prèviament qualsevol persona que vulgui estar a la app ha de donar les seves dades, un telèfon, tot això es validarà, s'ha de tenir i s'ha de posar ben clar de que aquestes dades són molt, molt delicades i estan tractades amb el màxim respecte i amb la màxim seguretat, i només, com deia el regidor, la localització s'activa tan bon punt actives l'APP, actives l'alarma, diguem-ne. Vale? Això sí que ha de tenir clar, que no estem mirant a cada moment on està una persona, que és com qualsevol altra app. Llavors, una vegada arriba, la persona que està a la sala ja envia la patrulla perquè tenim la localització, sabem, perquè n'hi ha moltes persones que venen de fora, que no coneixen els carrers, no ha de ser només a la teva vivenda, pot ser a la via pública, i llavors la patrulla ja va de camí. I llavors el nostre company de la sala el que fa és fer una trucada al telèfon que té, al número de contacte. Si respon la persona perquè s'ha pogut equivocar, cosa que és rara perquè has de lliscar al cercle del centre, i s'ha pogut equivocar, s'anul·la i no passa res, es deixa com anul·lada i ja està. I si no contesta, faltaria més, ja estem allà, estem a prop i ja sabem que està passant alguna cosa, o que pot passar alguna cosa i la persona no pot parlar. És com qualsevol altre número o botó del pànic que se li diu quan tens una alarma a casa, i no pots parlar, doncs sabem que si tu no contestes, doncs s'ha d'anar, s'ha de resoldre la situació i s'ha d'evitar, com deia el regidor, un mal major. Ens dèieu que en tot moment la persona que ha fet l'avís està geolocalitzada, per la qual cosa, si hi ha un moviment, vosaltres detecteu que aquella persona s'està movent, oi? Tan bon punt la persona ha activat l'alarma, diguem-ne, a l'avís, a la policia, surt la localització i si s'està movent, efectivament sabem on està, i llavors estem per la zona allà, perquè a vegades pot ser que sigui molt fort, no n'hi hagi llum en algun carrer perquè s'ha trencat un fanal, i cregui que pot passar alguna cosa, i si hi ha un cotxe a prop, doncs ja la gent s'ho pensa més, és més preventiu.
si ha de ser més repressiu, pues clar, la persona si està patint l'agressió, pues si s'actuarà en conseqüència, faltaria més, però ja estarem a prop. No, no trigarem el que es triga, perquè mentre demanes dades, adreça, telèfon, és complicat. La persona que està en un moment de neguit, totes aquestes dades no poden dir de cop. Aquí a Calafell es cometen delictes d'aquest àmbit, de la violència masclista de gènere? A veure, aquí a Calafell, com a la resta de l'Estat i a la resta del país, es cometen delictes, això és una lacra, com he dit al principi, i sí que és veritat que si la pregunta és si n'hi ha un número gran d'aquest índex, no, és un número estàndard, com passa a tot qualsevol altre municipi. El que sí que és cert que Calafell té una casuística diferent, que és que d'estiu multipliquem per dos o per tres de la seva població. Llavors, clar, n'hi ha gent que venen d'altres puestos i tenen un altre tipus de cultura, i n'hi ha gent que ve d'altres països i es tracta les coses diferent, o és que estan en un hotel, i, bueno, i s'actua. Però, clar, estem parlant de que de 25, 29.000 habitants que som, passem a 150.000, i, clar, sí, l'índex puja, sí. Regidor, aquest dèiem que era el punt fort, no?, d'aquesta aplicació. Quines altres utilitats hi podem trobar? Sí, a més, amb els comerços, per exemple, també hi ha quatre distintius, que és ciutadania, comerç, turisme i empleats de l'Ajuntament. Llavors, sí, qualsevol que tingui un problema o el que sigui pot activar-ho, depèn de les quatre. El turisme és més que res perquè si vens un cap de setmana, una setmana, 15 dies, doncs la pots activar, i els comerços, sobretot amb robatori i problemes que tinguin els seus comerços. Mm. I llavors cadascú té el seu paràmetre. Posi'ns uns exemples del que podem denunciar a través de l'aplicació, Marc. Com ha dit el subinspector, amb violència de gènere, robatori, que algú m'està seguint, jo vaig caminant, fico l'aplicació, vaig caminant, la persona que m'està seguint no es dona compte, però com que jo estic geolocalitzat, saben sempre on estic. Amb els comerços, sobretot robatoris, intimidacions, i pràcticament a l'Ajuntament, doncs, tres quarts del mateix. Una persona que no està d'acord amb qualsevol cosa i et munta un espectacle allà i hi ha qualsevol història, llavors nosaltres també podem actuar. Si som testimonis d'algun delicte, d'algun incident, algun accident que potser estem presenciant. És més aviat qualsevol cosa que passi greu. O sigui, nosaltres sempre poden trucar a la policia. O sigui, en vez de l'app, utilitzar el telèfon de la policia també és correctíssim. Però l'aplicació és per anar molt més de pressa. Si realment tens una urgència que necessites que en vez de 7 minuts triguin 4, l'aplicació és perfecta per fer això. Per la qual cosa és més ràpida que, per exemple, una trucada, Sergi? A veure, igual que diu el regidor, en principi aquesta aplicació està pensada per el fet que una persona tingui un problema greu al moment. Vale? També té la mateixa aplicació, tal com deia ell, diferents opcions, que una és trucar al 112. Està la mateixa aplicació, té el botó, el llisques igualment, i parles amb el 112, que és el número d'emergències que tenim a Catalunya. Més ràpida o no? Depenent, sempre estem en el mateix. Passes l'avís i també n'hi ha en prioritats. Pots passar un fur i si m'està lliscant una violència de gènere, doncs el fur igual arriba una miqueta més tard. Per què? Perquè jo prioritzaré com a policia la violència masclista, faltaria més. I llavors, clar, has de prioritzar igualment. El que sí que és cert que a vegades n'hi ha moments, com els comerços, que tens la persona davant, que no pots dir, no, ara truco a la policia, perquè encara et fotran un mastegot, i, bueno, llisques i nosaltres ho sabem sense parlar. És el fet és que tens la persona davant, que està emprenyada, que està en un estat alterat, i llavors la policia mai ja té coneixement d'això. Jo sempre dic el mateix, el 112 és el número per excel·lència, que hem de trucar a qualsevol emergència i s'ha de trucar per telèfon. Però sí que és cert que aquesta aplicació està pensada per aquest tema, és a dir, una persona que tingui un risc greu i al moment i no pugui tenir altra opció de fer arribar la informació. Per la qual cosa la notificació és immediata, que us arriba a vosaltres, eh? La notificació arriba immediatament a l'ordinador que tenim a la sala de coordinació, que això explicarà ben bé el tècnic de la creació de l'app, i sí, arriba el moment i és el company de sala el que gestiona, el que resol i el que contesta aquesta notificació. I com dèiem, el Joan Molines està al darrere de la creació d'aquesta aplicació de la policia local de Calafell. Com ha estat la creació, Joan? Hola, bon dia a tothom. Doncs la creació ha estat, sí, molt bé per part de l'Ajuntament, ha sigut, sí, molt ràpida. Entenem que els ajuntaments sempre van lents amb tot aquest tipus d'eines perquè s'ha de moure molta gent darrere, però en qüestió de 3 mesos ho hem tingut en marxa, i
i que em corregeixin els meus companys, però crec que ha sigut una situació molt bona per part de la policia, per part de la gent. Ja tenim quasi... Ahir teníem quasi 100 usuaris ja, o sigui, en un dia la gent ja serà descarregada, ja han començat a provar. I al final nosaltres estem darrere de la premissa de que volem que qualsevol persona pugui enviar qualsevol alerta en menys d'un segon. Llavors, tots hem estat en situacions de perill, i qui no, espero que no ho estigui mai, però els que estem aquí crec que tots ho hem estat, i avisar immediatament és crític, perquè agafar el telèfon, trucar i demés sempre és tediós i em pot crear un escenari pitjor del que tinc ara mateix. Llavors, aquesta és la nostra premissa, que la gent pugui avisar a la policia en menys d'un segon. Ells han explicat els tipus d'alertes que tenim, i l'acceptació, ells ho sabran millor perquè ells han pogut parlar amb la gent, però jo crec que està sent bona, la gent cada vegada la farà servir més, i esperem que sigui una eina que faci sentir a tota la ciutadania i al turisme de que la feia molt més segur, i a la policia que pugui fer millor la seva feina. Dèiem que està disponible per Android, per iOS, i és fàcil de descarregar, és molt intuïtiva, podríem dir. És una aplicació qualsevol, s'ha d'anar al Google Play i a l'App Store, és Seguretat Ciutadana que la feia, i només descarregant l'aplicació i creant l'usuari ja estàs dintre, només fa falta fer una vegada, i el bo d'això és que el sistema ja està preparat per tan sols lliscar, ja sap on estàs, qui ets i què necessites. I en menys d'un segon arriba. Ens hem de donar d'alta, hem de donar la nostra informació. Correcte. Perquè, clar, en qualsevol emergència que puguem necessitar, clar, la policia ha de tenir la nostra informació, qui som i quin és el nostre adreça habitual, podríem dir. Correcte. Això és una de les parts que és més important, és només descarregar l'aplicació. Jo m'he de crear un usuari, en la creació d'aquest usuari jo fico totes les dades que la policia necessita saber, qui sóc, on vic, quina edat tinc, perquè no és el mateix atendre una persona de 72 anys que una de 18, i amb tot això només es fa una vegada, i a partir d'allà, només lliscant, la policia ja sap qui ets, on estàs i què necessites. Entenem que aplicacions d'aquest tipus ja fa temps que existeixen. No sé si aquesta té alguna particularitat, alguna diferència amb d'altres que potser ja existien. Sí, doncs, sí, n'hi han, però no n'hi ha moltes, per un simple fet, i és que coordinar temes de seguretat, tecnologia i tot amb cossos policials no és feina fàcil, no per la tecnologia, sinó per tot el que comporta, com s'han d'encriptar les dades, com s'han d'emmagatzemar, polítiques de privacitat i tot. Llavors, n'hi ha en el mercat, sí. Nosaltres creiem que som la més puntera, perquè portem 7 anys desenvolupant tot aquest software, i és un software molt provat, on tenim molts casos d'èxit, l'últim és el de Calafell, i podem dir que amb molta seguretat que sempre que algú activi l'alerta, sempre que estigui dintre el municipi, que això és important, jo si estic a Vendrell, que és d'on soc, no la puc activar des d'allà, sinó he d'estar dintre de tot el municipi de Calafell, sempre que jo l'activi dintre, la policia ho rebrà. Entenem que les aplicacions estan obertes, no?, a possibles canvis sobre la marxa de com funcioni el servei, doncs es podran incorporar millores o fins i tot ampliar, no?, els serveis que pugui oferir. Correcte. És el bo que tenim. Nosaltres podem ampliar les funcionalitats que tenim dintre de la plataforma o les noves que desenvoluparem. Nosaltres som una empresa que sempre va desenvolupant les noves funcionalitats en base a les necessitats tant de la policia com de la ciutadania, com de qualsevol persona que pugui tenir. I sí, sí, aquí la idea és que aquesta eina sigui viva. Hem començat amb el 112, agressió sexista, el d'alerta del pànic i amb les notificacions, que és que la policia pugui enviar notificacions també a tota la gent, però la idea és això, donar-li vida, anar ampliant tant amb grups d'interès dintre de l'aplicació com amb els diferents tipus d'alerta que tenim. També es pot interactuar d'alguna manera al contrari, des de la policia cap als ciutadans, ens dèieu, però si cal doncs emetre algun avís, alguna emergència que pugui doncs arribar a tota la població, entenem. Correcte. És una eina de comunicació bidireccional, on des del meu dispositiu com a usuari jo puc enviar qualsevol emergència, però des del panel de control, que és el que té la policia, també poden enviar diferents tipus de comunicats. Són comunicats oberts, llavors en cada cas es pot enviar, per exemple, algú està passant bitllets falsos, o inclús Bon Nadal, algú tan senzill com felicitar el Nadal o el Carnaval o l'estiu o qualsevol tipus de missatge i apropar més amb dues parts. Llavors sí, és una eina bidireccional i la policia, ajuntament o qualsevol cos del municipi pot comunicar directament als usuaris de l'aplicació. Marc, regidor, ara caldrà donar aquesta informació i arribar al més nombre de més persones possible, no?, per donar a conèixer aquesta nova aplicació al municipi. Sí, correcte. Des de la regidoria de seguretat, en col·laboració amb turisme, ficarem unes enganxines que ja ens ha passat el Joan al QR per poder-t'ho descarregar. Hem fet 1.200 enganxines perquè tots els comerços de Calafell, Segur, de la Pobla, la Platja,
tinguin la seva enganxina perquè tothom pugui descarregar-ho i tothom pugui tenir l'opció de fer-la utilitzar o no. Igualment, segurament ho estem mirant a veure al setembre, que ja tindrem les dades de com ha anat aquest estiu amb l'aplicació i tal. Llavors es farà una presentació molt més extensa a la ciutadania, doncs, explicant com ha funcionat, com ho tenen que fer, les millores que poden tenir i tot. A l'hora de descarregar-se aquesta aplicació, què han de fer, Joan, a les persones que ens escoltin ara mateix? Molt fàcil. Han d'anar a la seva tenda d'aplicacions, Google Play o App Store, depenent si ets iPhone o Android, i ficar Seguretat Ciutadana a Calafell. Tan senzill com això. Això ja apretar descarregar i crear l'usuari. I a partir d'aquí, doncs, ja pendents d'aquesta aplicació. Doncs alguna cosa que vulgueu afegir respecte a aquesta aplicació, Marc, Sergi, Joan? Bueno, és el que dic, ens la van presentar, la vaig veure i la vaig acceptar al moment, perquè crec que Calafell es mereix entrar al segle XXI i tothom es mereix estar segur. I crec que amb aquesta aplicació farem una bona feina. Una aplicació per millorar la seguretat al nostre municipi. I ara que arriba l'estiu, que ja el tenim aquí, cada vegada doncs veiem més increment, no?, de la població, com ens deia el Sergi fa una estona. Imagino que tot a punt per garantir aquesta seguretat al municipi. Sergi. Bueno, sí, tal com hem dit abans, el municipi creix, estem a estiu, bueno, tot això que la feia cada vegada sembla ser que ja no n'hi ha èpoques estivals, és a dir, que cada vegada creix, cada cap de setmana tenim un munt de turisme, i sí que és veritat que ara és l'època més forta, juliol i agost, i estem entrant ara, doncs ara toca ja fer el dispositiu d'estiu, toca fer un augment de plantilla que el regidor amb l'Ajuntament han pogut aconseguir, estem a l'espera que entrin els últims interins ja, i per reforçar sobre el que és platja, Masmel i segur la part de platja també, que també s'està activant molt, i toca això, toca fer presència policial, toca fer prevenció, molta prevenció i molta sensibilització a la gent, que al cap i a la fi estem allà per ajudar, i estem allà perquè si necessiten qualsevol cosa se li pugui ajudar a la persona, informar i ja està. A veure, en principi no n'hi ha molt més a fer, sinó que està al carrer, a prop de la ciutadania. Regidor, ens hi anunciàveu fa un temps la incorporació per aquest estiu de nous agents, en quin moment ens trobem? Bé, la setmana passada van entrar dos, si no m'equivoco, aquesta setmana n'han entrat dos més, i el resta fins a 6, 8, 10, no ho sabem exacte perquè la gent també ha d'acceptar que venir, tindrem els interins nous, llavors es repartiran entre la platja de Calafell i Segur. T'he comentat abans de que a Segur hem obert un punt, el dilluns ja tindrem... i hem quedat amb el Sergi que tindrem una persona allà per atendre tot el ciutadà que necessiti ajuda nostra, i és un punt clau perquè està allà al port, a més amb un cartell gran que es veu i tal, amb tota la informació que puguis donar i la informació que necessitis per estar segur. A més també podrem fer denúncies i no hi haurà cap problema. Llavors és el que et dic, a la part del port i la part de Segur i la de Calafell, que és on hi ha potser més turisme, ho hem reforçat amb tots els interins que van entrant. A part d'aquest punt d'informació nou que s'activa ara aquest dilluns en el port de Segur de Calafell, tenim altres, ens dèieu, aquí a Calafell Platja? Bueno, aquí a Calafell Platja és el que et dic, tindrem els interins, segurament seran tres, pot ser? Sí, aquest cap de setmana ja comencen tres. Però algun punt d'informació concret en tenim, no? No, tenim la comissaria, que està bastant a prop, i sempre hi ha algú allà, a més sense llista d'espera ni res. Ja hem acabat el Covid per sort, i la gent els atenem el més aviat possible i el millor possible. Jo sempre dic de que ha de vindre com si vingués la teva àvia a ficar una denúncia, o sigui, l'has d'atendre igual. I per últim volem parlar de l'entrada en vigor de l'ordenança dels horaris en el que està prohibit la venda d'alcohol aquí al municipi. Ja està en vigor aquesta ordenança, oi? Sí, en principi aquesta ordenança va entrar en vigor el dia 1 de juliol, s'ha estat preparant durant 5-6 mesos, des de l'1 de juliol, que va ser dilluns, fins a aquest divendres, hem estat sensibilitzant als comerços, hem estat per la nit, hem estat notificant, informant que, sisplau, que se'n recordin que està l'ordenança, donant-li còpies de l'ordenança, i bueno, ja arriba un moment, com a tota norma, que després de la vacatio legis, que li diuen, no?, que és un tema un temps d'espera i de notificació i sensibilització, ara toca pues, que la gent també, per part seva,
seva compleixin el que és la normativa vigent, i la normativa vigent diu que els establiments han de tancar una certa hora, tenen unes limitacions i s'han de complir. En cas de que no es compleixin, bueno, pues, aquest cap de setmana en concret i en endavant s'ha fet un dispositiu, s'ha reforçat el dispositiu especial per a aquest tipus d'establiments, i que recordin que s'ha de complir la normativa, perquè el que volem és un calafell segur, volem un calafell que la gent vingui a gaudir i que no vinguin a tenir més moments i no hagin, tinguin la necessitat d'utilitzar aquesta app que ja està en vigor. Uh-huh. Quins serien aquests horaris, per recordar-ho ara a tota l'audiència, sisplau? En principi, els horaris, tot el que sigui menjar per emportar begudes alcohòliques, venda de begudes alcohòliques i bars musicals, el que és el tema és fins a les 22 hores. Uh-huh. Vale? S'ha restringit molt, i sí que és cert que s'està acabant de mirar certes coses per poder... Fins a les 23. 23, sí, perdó. Fins a les 23 hores. S'està mirant d'acabar de quadrar-ho tot perquè no n'hi hagin més entesos, i a partir d'aquí, pues, el que dic, s'ha de començar a sancionar la gent, a fer les propostes de sanció i, bueno, que compleixi tothom la normativa vigent. No es pot vendre, no es pot comprar, però tampoc no es pot consumir. Bueno, el consum a la via pública ja estava prohibit des de fa temps, l'ordenança de la Seguretat Ciutadana, de Convivència i Civisme. No es pot consumir begudes alcohòliques a la via pública, per descomptat, i aquesta sanció ja s'estava fent i s'estava produint, i ara, pues, continua, això no ha variat, és a dir, a la via pública no es pot consumir begudes alcohòliques, no es pot fumar substàncies i, bueno, uh-huh. Això, però això ja estava, sí que és cert, però, bueno, s'ha reforçat en aquesta ordenança, continua estant vigent, això, clar. I a partir d'ara hi haurà més controls per part de la policia local de Calafell. Sí, la diferència és el que ha dit el subinspector. Els supermercats han de tancar a les 11, a l'hivern tancen a les 10, sí. Però els supermercats han de tancar a les 11, i llavors els menjars per emportar tenen temps fins les 2 de la matinada. Abans tenien tota la nit, i era com som un municipi turístic, és una mica libre albedrío, i tampoc crec que la gent té dret a descansar i de tant en tant dormir. I llavors hem acotat una mica els horaris perquè es tanqui a les 2 del matí menjars per emportar, restaurants i tal. Els restaurants ja normalment ja estan tancant 12:30, a la 1, amb els nous horaris i tal, però els menjars per emportar sí que ho hem acotat una mica, perquè es munta molt de jaleo i molta problemàtica a l'hora dels veïns, i ho hem tingut que acotar així. A més, hem parlat amb ells, i ells, la veritat, els hi vam explicar, i la veritat és que ells estan d'acord amb l'explicació que nosaltres els hi vam donar. Doncs la policia local de Calafell, que seguirà vetllant per la seguretat de la ciutadania de Calafell també aquest estiu. Agrair-la que ens hagin acompanyat el Marc Casellas, que és el regidor de seguretat, el Sergi González, sotsinspector de la policia, i també el Joan Molines, que és tècnic responsable de la creació d'aquesta aplicació de l'empresa Coil. Gràcies per venir a la ràdio, gràcies per explicar-nos-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu-siau, bon dia. D'11 del matí a 1 del migdia, obert per vacances.